De bon matí comença la jornada per als venedors del Mercat del Cabanyal de València. Anda, no me fastidi. Arriben les festes i, per tant, hi ha més faena. L'horari no varia i a les 6 del matí puntualment arriba el gènere. Por favor, vete a la nevera y cómete. Alfredo Hinarejos Si es buena persona. ha estat també estos matiners. Oiga. Bon dia, així al Mercat del Cabanyal de València. Buenas tardes. L'ambient nadalenc ha invaït ja totes les parades. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Els comerciants comencen unes setmanes amb molt de treball. A les 7 del matí han obert, com sempre, les seues casetes Molt bé, estupendo. per oferir als clients i veïns del barri els seus productes. Aquí habrá bacalao. Productes que, perquè siguin frescos i conserven la seva qualitat, han de portar-se així de matinada, el que fa que els treballadors tinguin que alçar-se molt pronte per tindre-ho tot preparat a les 7. ¿Cuántas veces hemos llegado tarde? A més, esta setmana moltes persones comencen a fer les seues compres per passar el Nadal en família. Ay, qué bonito. Per això, els treballadors han de suportar un ritme frenètic Te veo con energy. durant totes les festes. La carrera per les compres de Nadal no ha fet més que començar. Per això, el Mercat del Cabanyal es prepara a partir d'ara per a rebre els primers compradors de les festes. La jornada comença de bon matí. Així és que els comerciants s'han d'alçar ben d'hora, uns més que altres. ¿Qué tiene? Si anem a comprar al Mercat de València, normalment a les 3:30 del matí. Pobrecillo. Pues normalment a sovint, tots els dies sobre les 5, 5 i quart. Nosotros mismos no nos lo creemos. A les 6 i 5 ja estan els proveïdors portant el gènere. En Nadal les famílies es reuneixen per a dinar o sopar. És l'època de l'any on la butxaca tremola a l'hora de fer la compra. Tampoco exageren. El 30 o 40% de les ventes de l'any estan en les fetges. ¿Qué ha dicho? En les fetges. ¿Qué dice usted? En les fetges. Pero aquí qué idioma habláis, yo es que no... En les fetges de Nadal. Els camions amb els productes arriben vora les 6 del matí. Perquè el gènere conserve la qualitat, els venedors s'afanyen a netejar bé els aparadors Sí, seguro. i després col·loquen els productes de manera vistosa perquè atraguen els compradors. Yo creo que no. Y ya está. Y esa es la